Andreu del Palomar, a l'esquerra. Esteu guapos. Torre Ferrera. Els de Camarasa, i que els altres no sé d'on són. De Pardinyes. Portes Blanques. Balaguer. I quina colla que n'hi ha. Ara ja començaran a desfilar. Espera, ja pugen, ja. Com sempre, epa! Ja vau anar a celebrar la Lliga o no? Ja pugen, ja. Oh, que bé! Vinga, els de Balaguer. Que bé! Sant Andreu del Palomar, guapíssims. Què menys esperava veure'ls aquí. Els de Borges. Xulos. Camarasa. Que bo. Oliola, Gondú. Bellpuig. ¡Buah, Bellpuig! ¡Qué guapos! ¡Buah, Bellpuig! ¡Oh, molt bé! Cap on van ara? Fins al pont. Ah, com que giren aquí. No, giren aquí per... Sí, per fer temps. Sí. Què? Us agrada aquesta trobada de gegants? Molt maco, molt maco. Bueno. Està bastant bé. Bueno. Molt bé.
Quina gentada. Oh, noi, de Bellpuig! Uau, quina pujada! Quina pujada! Bueno, sí que havia passat. Sortia a la plaça. Qui se surt de la plaça? Que xulo. Quina desfilada! Un aplaudiment pels gegants de les Borges Blanques que fan entrada a la plaça, al centre, millor dit, de la plaça Mercadal, i que es vagin preparant la colla de gegants i grallers de Castellnou de Seana, que porten el Tonet del Morano, la Dolors del Blaset i altres figures que són dos cavallets per nens. És Castellnou, com vulgueu. Quina passada. La música molt bona. Gràcies, amics de Seròs. Un aplaudiment, els hi podeu donar als de Seròs. S'ho han currat també avui. Colla gegantera de Pons, en Ranxet, la Falera i la Granota Llobregosa, amb els seus. Sol el Ranxet. Campeó d'Espanya de tenis femení. Tenim un equip a nivell estatal que són campiones i a sobre amb esport femení que encara té més mèrit. Per tant, fem un aplaudiment que també hi se n'han d'anar a celebrar per elles. Pues falta... No, entreu, Oliana. Aplaudiment per la gent d'Oliana. Sí. No, ho tinc apuntat. Perquè no pensava que entreu. Sí, Bellpuig.
I la Fuliola i Moldú estan ballant ara mateix. I els hi demanem un aplaudiment, també. Amics de Balaguer, la plaça és vostra, mai millor dit, mai millor dit. Endavant! I també, ja que hi som, podríem donar un aplaudiment a la gent de Balaguer, als seus geganters, granyers, anfitrions avui de la 8a edició de la Bienal Gegantera. Ei, molt bé que està! Geganters i granyers de Balaguer. De diferents punts del país. I ara estem aquí, Sant Colat, Floriana. Les Fuliola i Moldú estan venint. Els de Sant Andreu, aquí a Balaguer, això és una passada. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Sí, senyor. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure.